va conèixer tots aquests senyors, però va conèixer en Léon Pillet, que va ser el successor de l'Henri Duponchel a la Gran Òpera de París. I com que estava molt apurat, diu, escolta, Léon, un dia que es van trobar, ell en un bistró parisien, li diu, escolta, tinc una obra que està francament molt bé, què et sembla si te la venc? Valora-ho, aviam què et sembla, i potser es pot fer. I el Léon va dir, bueno, vale, va, porta, aviam. I li va donar la transcripció, la història, no la composició musical, però la història de l'holandès Arran. I en Léon Pillet li va pagar 500 francs de l'època, que al canvi no sé el que és, perquè sempre m'ha semblat això una tonteria, dir no, le pagó 2 rublos de l'any 18 i esto tal, no sé què, hoy serien 5 milions d'euros. No, no ho sabem. És a dir, li va pagar 500 francs. Què és el que va passar? Que el Pierre-Louis Dietsch, d'origen alemany, que era el director musical de la Gran Òpera de París, va percebre o una composició que era com un, com es diu, un taloner, una òpera o una creació talonera a una vetllada de ballet que es deia El vaixell fantasma o el maleït dels mars. És a dir, aquesta ja a França ja es va estrenar en l'any 42 un títol operístico-musical que versava sobre l'holandès Arran. I naturalment Wagner, després en les seves memòries, li va faltar temps a dir, claro, és que en Dietsch va ser perquè jo li vaig vendre l'òpera a l'altre, tal, no sé què, i va fer aquesta història. Doncs ben bé sembla que no. Té unes altres influències, que són les de Walter Scott, amb una novel·la que és El pirata, i en Frederic Marriat, que amb el vaixell fantasma. És a dir, que també les coses que diuen Wagner s'ha d'anar una mica amb cura.